Endavant! Atenció, Quim, perquè ha estat una jugada polèmica. Anem a la sala d'imatges per veure exactament què ha passat. Ja ho he vist clar, Ricard. Mentre els jugadors del Barça demanen Ursaï, hi ha hagut Hens prop de l'àrea blaugrana. El referí ha assenyalat Fleck i favorable al Barça i els jugadors bascos l'accepten en fair play. Congratulations, Mr. Puyal, en nom del govern britànic. És un pleasure per mi comunicar-li que, pel seu magnífic ús dels anglicismes en les retransmissions esportives, ha estat escollit Anglès de l'any! Thank you very much. Però haig de dir una cosa. Jo no sóc l'anglès de l'any. L'anglès de l'any és el que condueix per l'esquerra. Anglès de l'any o és qui posa moqueta fins i tot a les parets. Oh, my God, que bé que parla que sobo! Eh? L'anglès de l'any és el qui pren te cada dia a les 5 de la tarda. L'anglès de l'any és el qui truca de les cabines de color vermell. L'anglès de l'any és el que arriba amb puntualitat a tot arreu. L'anglès de l'any és el qui puja a un autobús de dues plates.